jo arribo a Vall d'Hebron perquè estudio medicina a Vall d'Hebron. Vaig estudiar medicina a Vall d'Hebron i, bueno, soc del mateix curs del doctor Josep Tabernero, o sigui, realment anàvem junts a la facultat, no? Quan vaig acabar la carrera, doncs vaig agafar la residència d'oncologia mèdica i la vaig agafar a Vall d'Hebron. Per tant, jo estava aquí, en aquells moments no hi havia res, i doncs, bueno, ja de resident, parlant amb professionals que estaven aquí, doncs vaig estar 2 mesos a Memorial i allà vaig conèixer el doctor Josep Baselga. Això era fa molts anys, jo era RE3 i vaig començar a tenir contacte amb ell, no? De manera que quan ell va tornar a l'any 96, i també vaig tenir la sort que també tornés el doctor Tabernero, no? Que havia sigut el meu company de curs, la veritat és que jo penso que tots vam somiar, no? Una mica en fer un servei, no? Un grup professional, no? Per poder realment fer una oncologia d'excel·lència pels nostres pacients, no? Al principi érem pocs, jo recordo des del primer moment un gran treball d'equip i, per exemple, amb infermeria sempre hem treballat molt conjuntament, també amb el Josep Baselga i el Josep Tabernero es va decidir que l'Hospital de Dia de Farmàcia havia d'estar just on tenim també nosaltres totes les consultes, no? I la veritat és que ho recordo com una època de treball d'equip, no? Amb tothom, tots els professionals, residents, com hem comentat, infermeria, farmàcia, els celadors, els auxiliars, però també van aparèixer la figura dels biòlegs, no? I ja d'entrada, una de les sessions més interessants que fèiem era entendre la biologia molecular, no? I fer aquestes reunions en les que també estaven els biòlegs, que en aquell moment estaven aquí a l'Hospital General amb nosaltres, no? I compartir aquest coneixement, no? Jo crec que donàvem moltíssima importància a l'atenció del pacient, que és el més important. Realment recordo que passàvem visita per la planta, fèiem sessions clíniques, però també a la investigació, no? Perquè ja vam veure que una gran manera també d'aconseguir oportunitats era tenir un programa de medicina de precisió i també d'estudis clínics, no? Per tant, recordo amb moltíssima feina, molta il·lusió, molt de treball en equip, no? I que a poc es van aconseguir, es van anar aconseguint moltíssimes coses. Era just aquí. Dèiem la ONU, aquí teníem els despatxos que compartíem els metges d'oncologia, els investigadors, no? I també tenia el despatx el doctor Baselga aquí al costat. Jo penso que això estava dintre de com eren tant el doctor Baselga com és el doctor Tabernero, no? En aquell moment, amb càncer de mama, ell va liderar tot el que és la investigació amb tumors de mama HER2 positiu. Jo em dedico a càncer de pulmó i recordo que l'any 2004 per primera vegada vam veure que amb tumors de pulmó, en un subgrup, hi havia també una mutació d'un gen, no? Però clar, això que era apassionant, perquè volia dir que no tots els tumors són iguals i que els hem de tractar diferents, volia dir la necessitat de fer un anàlisi molecular, no? I la veritat és que aquí, una miqueta amb aquesta iniciativa d'aquesta investigació més translacional, vam poder fer aquests biomarcadors en els tumors de pacients quasi des de seguida, perquè era una prioritat, no? Per tant, a poc, ja era entre investigació, però també una cosa que podíem aplicar, no? I, amb càncer de pulmó, concretament, que és on jo he treballat, l'any 2004 vam veure que hi havia mutacions de GFR en els tumors, l'any 2007 reordenaments d'ALK, després ROS, i ara, és un model de medicina de precisió. Però per això necessites poder fer les determinacions, que ara és una cosa que ja està molt establerta a tot arreu, però que en l'any 2004, 2005, 2010 no ho era, no? I aquí, gràcies a aquesta investigació, ho podíem fer. La realitat és que poder treballar conjuntament i conèixer-nos i la comunicació que tenim, la veritat és que ha sigut fonamental, no? Fonamental per tot, no? Per poder també aprendre, aconseguir nous descobriments, no? I, per exemple, el camp de la mutació de GFR, que va ser molt important amb càncer de pulmó, perquè va ser la primera alteració molecular que vèiem. L'any 2004, com dic, es va veure que hi havia mutació de GFR, els pacients es tracten amb un inhibidor i hi ha algun moment que poden fer resistències, no? Juntament amb la doctora Vivancos, amb l'Anna Vivancos de jefe de genòmica de Bio, realment teníem molt interès i vam dir, per què no analitzem els mecanismes de resistència, no? I,
teníem el contacte també amb el Dana Farber, amb el doctor Passijane, no? I juntament vam ser capaços de descriure un mecanisme de resistència que ha servit per fer altres tractaments posteriors i per plantejar tractaments seqüencials. No? Per tant, jo penso que la investigació en aquest sentit és una investigació aplicada, però que ens ha portat també a molta satisfacció per poder també aprendre i trobar moltes oportunitats. Al final, el que ha aconseguit Bio és que ara que tinguem el que diem un programa de medicina de precisió. O sigui, realment podem fer anàlisis moleculars a tots els pacients i en aquests anys hem implementat també la biòpsia líquida, que també és una part fundamental, i després tenim un programa d'estudis clínics molt rellevant en el que podem oferir també oportunitats d'estudis clínics als pacients. I la veritat és que és una feina que venim a treballar cada dia tots molt contents, la veritat. Tenim un gran equip. Jo crec que també, dir-ho, l'equip és el més important que tenim, perquè al final tothom és imprescindible amb el que fem, i sobretot pensant en el pacient, que és el que pensàvem quan vam començar tot això fa uns anys ja aquí, que al final tot això ho fem per alguna cosa que és amb el pacient i per al pacient. Jo la veritat és que sempre vaig voler ser metge i em va motivar moltíssim, i pensava que la medicina tenia una vertent de tot, de tracte humà, també investigar, vull dir que... Després vaig voler ser oncòloga, la veritat, i tampoc... em va semblar molt atractiu el fet de el mateix, I jo no sé si m'esperava. Jo l'únic que puc dir és que em sento molt honrada i molt agraïda d'haver pogut fer la meva vida laboral en un entorn com aquest, en el que, com comento, és fonamental intentar fer les coses molt bé, perquè és el que volem, amb un gran nivell d'excel·lència, però amb un equip fonamental, estupendo, i amb aquesta alegria de que cada dia podem oferir el millor als nostres pacients. Vull dir que no sé si m'ho esperava, però penso que estic molt satisfeta, la veritat, d'aquest entorn que tenim. És molt agradable, encara que és molt gran i no ens veiem tant, però ens veiem i ens anem saludant. Vull dir, persones amb les que has treballat, encara que ara tenim més la dificultat de l'espai físic, però, sé perquè jo ja porto molt de temps, però, per aquí cada matí veig el José Jiménez. Hola, José, com estàs? Vull dir, dic el José perquè és una persona també representativa molt del que hem fet, persones amb les que hem treballat, i sempre tens aquesta alegria i aquesta tranquil·litat de que, escolta, necessito això, què et sembla, com ho veus? Tinc aquesta situació, aquesta col·laboració és fantàstica. Per exemple, hi ha alteracions moleculars que les veiem en un 1% dels casos. Moltes vegades és una alteració molecular que té una lògica que un fàrmac pugui funcionar si està bloquejant aquella alteració molecular. Però, clar, aquests estudis clínics no estan a tot arreu, vull dir que aquí tenim la sort de tenir una gran unitat de fase 1, liderada per la doctora Elena Garralda, amb la qual és un plaer sempre treballar, i que ens permet disposar d'aquests estudis i oferir-los als pacients. Al final, sempre aquí també tenim que agrair als pacients i a les famílies que al final de forma voluntària accedeixen a aquesta investigació. Però jo crec que és superimportant tenir aquests estudis aquí. Tenim a més l'experiència, tenim tots els professionals, com hem comentat, excel·lents infermeres, farmàcies, data entries, coordinadors, sample managers, qualitat. Vull dir que realment tenim tots aquests recursos i són oportunitats moltes vegades, perquè clar, moltes vegades estem parlant d'alteracions molt poc freqüents. Quan ara parlem de la immunoteràpia, que sembla que fa molts anys, la primera vegada que vam veure amb càncer de pulmó estudis que la immunoteràpia podia funcionar va ser a ASCO l'any 2012, o sigui, fa 13 anys, d'acord? Nosaltres de seguida vam tenir els estudis clínics, nosaltres i altres persones, però vull dir, nosaltres vam tenir els estudis clínics i ens va permetre, quan encara no estava aprovada, disposar d'aquests estudis aquí. I, a vegades, encara veiem pacients que en aquell moment es va beneficiar d'aquest tractament. Però, una altra vegada, jo crec que la senyal d'identitat de Bio també és aquest gran treball en equip, perquè tot això no es pot fer si no.
jo la veritat és que el bio el veig amb una gran vitalitat. Avui, tots i a més, també vull aprofitar agrair al meu equip més directe, amb els que, vull dir que... I avui hem tingut, doncs mira, una reunió, no?, del meu equip, de gent molt jove, menys jove, però tots amb molt de talent, no? Per tant, és en general, jo crec que veig gent amb moltíssim talent a bio, no? I, doncs, us ho puc dir, hem tingut una reunió aquest dematí virtual amb la doctora Elena Gros, no? També un altre membre de bio. Tots són facilitats, d'acord? Bella, doctor Ciano... No vull tampoc individualitzar, però vull dir, perquè ha sigut així avui, no? Llavors jo veig que és un grup de persones, perquè és una mica la senyal d'identitat de bio, vull dir, amb moltíssim talent, amb moltes ganes de treballar, amb molta il·lusió, amb molta humilitat i també, amb moltíssima professionalitat i formació. I que tot això és el que veiem cada dia i a mi em fa disfrutar moltíssim, però jo veig gent del meu entorn que disfruta moltíssim de tot això, no? Per tant, estem parlant d'alguna cosa molt important, que és la salut, no? Estem parlant de la salut de la societat, Jo el futur el veig més també, cada vegada més també pensant en prevenció, d'acord? Crec que això és fonamental i això no pararem de dir-ho també, però també tenim que integrar tot el que és intel·ligència artificial, tenim també beques, no?, tots nosaltres, no?, de com aplicarà la intel·ligència artificial, no?, a tots els tractaments, a tots els algoritmes, a com analitzar també les dades, no? Vull dir que, jo veig un futur molt esperançador, no? I veig aquesta vitalitat, no? Aquesta vitalitat, il·lusió, energia.